Ja han començat les obres d'adequació del segon tram del camí circular de l'Anella Verda als entorns no urbanitzables de la ciutat. Són 4,5 quilòmetres que van de la carretera de Matadepera a la de Rellinars. Les feines duraran 3 mesos i tenen un pressupost de 150.000 euros. Bona nit. Es posa en marxa a Can Anglada el projecte Aporta per diagnosticar la pobresa energètica i les situacions de vulnerabilitat al barri. 8 persones anomenades picaportes visitaran 500 domicilis per revisar la situació dels habitatges i de les famílies. És una prova pilot que es podria estendre a altres barris. Dijous ja no serà obligatori l'ús de la mascareta en espais exteriors. La 6ª onada va de baixada, diuen. Hi ha menys persones ingressades als hospitals i el risc de rebrot ha caigut 4.000 punts en una setmana. Ja han començat les obres d'adequació del segon tram del camí circular de l'Anella Verda. Són 4,5 quilòmetres que van de la carretera de Matadepera a la de Rellinars. Les feines duraran 3 mesos i costaran 150.000 euros. Ja han començat els treballs per adequar el segon dels 5 trams que conformen el camí circular de l'Anella Verda, un àmbit de 4.440 hectàrees de sòl no urbanitzable que envolta tot el terme municipal. La part que s'arranja ara és de 4,5 quilòmetres d'un total de 35 i s'encaixa entre les carreteres de Terrassa-Matadepera i la de Terrassa-Rellinars. El primer tram, de la finca de Can Viver de Torrebonica fins a Can Carbonell, es va executar el 2015. Durant aquestes feines s'arranjaran camins, s'introduirà la senya elèctrica de l'Anella Verda, a més d'adequar camins i portes des de Can Colomer i també des de Can Roca, així com des de l'escola Serra de l'Obac de Can Roca. Els serveis municipals calculen que els treballs, amb un pressupost de 150.000 euros, duraran uns 3 mesos. Durant aquest temps es recomana a la ciutadania evitar fer ús d'aquest camí per les afectacions que puguin tenir les feines. Els treballs són uns treballs relativament senzills i el que era dificultós la inversió municipal. Aquest govern farà la inversió més gran dels últims 20 anys en el medi natural de la ciutat. El 83% dels terrenys de l'Anella Verda són de propietat privada. Per això ha calgut arribar a acords de cessió d'ús per on passa el camí. Aquests convenis impliquen que el manteniment anirà a càrrec del Servei Municipal de Medi Ambient. L'Ajuntament ja té disponibilitat pressupostària per iniciar la licitació del tram 3 aquest 2022. Són 7 quilòmetres més entre la carretera de Rellinars i la carretera d'Olesa, que permetran arribar des de Can Viver de Torrebonica fins a la Maurina. Pel que fa als trams 4 i 5, al sud de la ciutat, els projectes es van encarregar el 2021 i la voluntat del govern és comptar amb una dotació pressupostària al 2023. De Can Petit ha estrenat 6 arbres. Es tracta d'una petició expressa dels usuaris d'aquest espai. Els propietaris dels gossos reclamaven poder-hi gaudir d'una zona on hi hagués ombra per poder resguardar-se del sol. És per aquest motiu que aquesta setmana l'Ajuntament hi ha plantat aquests arbres, ja que fins ara no n'hi havia cap. La de Can Petit és una de les 12 zones de lliure circulació de gossos de la ciutat. La previsió del govern municipal és que n'hi acabin havent 16 i tots els agarencs en tinguin alguna a menys de 15 minuts de casa. La mascareta a l'exterior deixa de ser obligatòria dijous de la setmana vinent. Abans, però, dimarts, el Consell de Ministres ho aprovarà, segons ha explicat la ministra de Sanitat,
Carolina Darias. Sanitat preveu convocar una reunió de la Comissió Interterritorial per analitzar aquesta decisió amb la resta de comunitats autònomes. Darias ha dit que la mascareta ha servit per contenir la sisena onada i s'elimina ara perquè han millorat tots els indicadors. La mascareta era obligatòria en exteriors des del 22 de desembre. Després de l'escalada d'ingressos de les darreres setmanes, les hospitalitzacions a Terrassa han baixat. Ho han fet lleugerament, però dilluns eren 203 persones ingressades i aquest divendres en són 187. 8 són a la UCI, un menys que fa 5 dies. L'altra dada positiva és el risc de rebrot, que ha baixat 4.000 punts en una setmana. Ha passat de 8.200 a 4.200. La RT és ara del 0,67, una xifra que no es veia des del mes de juny passat. La mala notícia segueixen sent les defuncions. Aquesta setmana 5 persones més han mort. Pel que fa a les escoles, segons Salut, a Terrassa hi ha 1.203 alumnes confinats. L'Ajuntament de Terrassa i la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya posen en marxa el projecte Aporta. Es tracta d'una prova pilot per detectar la pobresa energètica i les situacions de vulnerabilitat a Can Anglada. 8 veïns i veïnes del barri visitaran 500 cases per fer aquesta diagnosi. Arranca a Can Anglada el projecte Aporta, un programa per elaborar una diagnosi sobre l'estat actual de la pobresa energètica al barri. Una actuació feta en col·laboració i, sobretot, amb la implicació de tot el territori, a través d'entitats, les associacions veïnals i els serveis de l'Ajuntament. Mitjançant un conveni signat amb la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya, 8 persones de la zona, conegudes i compromeses amb l'entorn, visitaran 500 domicilis per detectar una possible vulnerabilitat de les persones davant el subministrament dels serveis bàsics. Comentar que l'objectiu prioritari serà realitzar una diagnosi que faciliti dades actualitzades per combatre aquesta pobresa energètica. La informació es recollirà casa a casa, persona per persona, porta a porta. Es visitaran les llars amb un qüestionari base treballat prèviament per l'Ajuntament, també, i que ens ajudarà encara més a abordar situacions de vulnerabilitat. I sobretot recuperar aquest espai que és el barri, aquest espai de convivència, aquest espai de vida, i també de reconèixer-nos unes persones amb les altres sense diferències i que ens permetin abordar aquestes problemàtiques. Els anomenats picaportes, persones formades, conegudes del barri i motivades, a través d'una conversa revisaran la situació de cada veí i els diferents aspectes del seu habitatge, tot amb un tracte humà i personal cap a les persones vulnerables i intentar donar resposta a la diversitat de situacions que es donin. Un projecte pilot que es podria fer extensiu a d'altres barris de la ciutat. Un comitè de seguiment format per l'administració i tots els veïns implicats en el projecte s'encarregarà de la correcta execució del programa, que compta amb un pressupost de 48.000 euros. Els veïns i veïnes del carrer Salvador Busquets, al barri de Vallparadís, denuncien que per aquesta via els vehicles hi circulen massa ràpid. Estan organitzant una recollida de signatures i demanen a l'Ajuntament que prenguin alguna mesura. La Rocío Toral resideix des de fa 3 anys al carrer de Salvador Busquets. Tant ella com altres veïns del barri estan cansats de denunciar la velocitat dels vehicles que circulen per aquesta via. Porque los coches, sobre todo, que vienen de la calle Ramón y Cajal, cuando encuentran el semáforo en verde, aceleran aún más y entran en la calle a tal velocidad que a mitad de calle aceleran más todavía y el stop del final de la calle lo hacen como un cedo al paso. En aquest tram, al creuar la carretera de Castellà, la velocitat màxima permesa és de 30 km per hora.
No obstant això, molts cotxes procedents de Ramon y Cajal mantenen l'embranzida pròpia d'una via de dos carrils, o fins i tot acceleren per passar el semàfor. Des de l'Associació de Veïns de Vallparadís assenyalen que la queixa de la Rocío no és un cas aïllat, ja que, asseguren, en aquest barri hi ha diferents punts negres de circulació. És per això que demanen a l'Ajuntament que prengui algun tipus de mesura tan aviat com sigui possible. Hi ha molts veïns que no solament ella que es queixen d'això, vull dir que aquí van amb unes velocitats molt grosses, val? El carrer Salmerón també, vull dir, ens està passant exactament igual. Nosaltres amb reunions a nivell d'associació que hem tingut tant amb els regidors de via pública i amb el Consell de Districte, això també ho hem comentat, i la voluntat d'ells és que es pugui fer alguna cosa aquí per posar remei amb aquest problema. Bueno, nosaltres demanàvem o ficar un pas elevat, vale? Vull dir, de forma que això pugui controlar, diguem-ne, el que és la velocitat, o ficar un radar perquè puguin veure qui es passa de la velocitat i poder-lo multar. L'entitat veïnal s'està plantejant organitzar una recollida de firmes per tal de fer més força i aconseguir posar fre a aquest problema. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest migdia al seu despatx el primer nadó de l'any 2022, en Leo. Els seus pares són l'Elisabet i el Daniel, tots dos veïns de Terrassa. Va néixer a Mútua i va pesar 3 quilos i 295 grams. En Leo Torrijos Cobo va ser, a més, el primer nadó de la Regió Sanitària Metropolitana Nord. La recepció també ha comptat amb la presència de la regidora de Salut, Mònica Polo. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit també aquest migdia amb el president del Consorci Sanitari de Terrassa, August Sainz. Reconegut pediatre, ocupa el càrrec des del passat mes de novembre en substitució de Jordi Labòria. El nou president del Consorci Sanitari està especialitzat en hematologia i pediatria, però ha desenvolupat tota la seva trajectòria professional com a pediatre. Durant 15 anys a l'Hospital Vall d'Hebron i després com a cap del Servei de Pediatria i com a cap d'estudis de l'Hospital de Terrassa. Es va jubilar fa 5 anys. I va haver-hi el període d'un any de que es podia haver-hi. Res, no farà res. Bé, esperem. Health As Nepal és una ONG amb seu a Olot i delegació a Terrassa i altres poblacions catalanes. L'objectiu de l'organització és donar assistència mèdica a la regió d'Umbla, al mig de la serralada de l'Himàlaia. Han explicat al centre excursionista els seus projectes i volen aconseguir més suport de la ciutadania per desenvolupar-los. Simicot és el projecte presentat per Ramon Bosch, cofundador de l'ONG que ha omplert el Centre d'Excursionistes de Terrassa. L'objectiu del projecte és aconseguir assistència sanitària universal per la ciutat de Simicot, al Nepal. La iniciativa, centrada en una de les regions més pobres del Nepal, amb 60.000 habitants, i situada a la serralada de l'Himàlaia, busca recaptar 30.000 euros per finançar el manteniment anual d'una farmàcia i un centre d'atenció primària, amb projecció d'ampliar-ho fins a construir un hospital. Tenim el permís administratiu per fer una clínica que ingressarien uns 15 llits, per 15 llits de malalts, allò que necessitin atenció directa. És una zona molt pobra, allà no hi arriben carreteres, l'únic accés és o bé a peu amb 3 dies de camí o bé amb avioneta. L'avioneta, si no hi ha visió, el pilot no vola. Per tant, hi ha molts dies, clar, amb l'avioneta puja la roba, les sabates, el plàtanos, la fruita, tot el que necessita aquella societat, aquella regió, ha de pujar amb avioneta, no hi arriben carreteres, el qual això explica la misèria d'aquella zona. L'entitat, que compta amb uns 140 socis amb seu a Olot i delegació al carrer Sant Gaietà de Terrassa, entre altres municipis catalans, va ser fundada pel doctor Marc Bosch, nepalès de naixement i adoptat per una família gironina als 6 anys. La funció és aquesta, no? Assumir aquests gastos, assumir les despeses que hi ha dels permisos, sous, medicines, comprem uns 15.000 euros cada any de medicines, dels quals recuperem un 60%. I un dels avantatges que tenim és que garantim que cada cèntim que requerim aquí està destinat al propòsit de la Fundació. L'atenció sanitària gratuïta que s'ofereix a través de l'ONG cada dia aplega un total de 40 visites.
Terrassa Centre ha iniciat aquest divendres la primera edició de l'any de l'activitat Botigues al carrer. A partir d'ara, cada primer divendres de cada mes, nombrosos comerços del centre acostaran els seus productes als potencials clients. Algunes botigues s'han instal·lat en unes carpes a la plaça Vella i altres han preferit mostrar la seva oferta davant del seu establiment. L'objectiu d'aquesta activitat és dinamitzar el comerç i donar vida a la ciutat. El Club Natació Terrassa ha accedit a les semifinals de la Copa del Rei de Waterpolo, que ha començat avui a les instal·lacions de Can Llong al Club Natació Sabadell. El conjunt, dirigit per Dida Covacho, s'ha imposat per 10-7 al Tenerife en els quarts de final. El rival en semifinals serà el Club Natació Sabadell. L'altra eliminatòria de demà serà la que jugaran el Club Natació Barcelona amb l'Atlètic Barceloneta. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Bea Ortiz, era proclamada fa uns dies millor jugadora d'Europa 2021 per la Lliga Europea de Natació. Ortiz considera que aquest reconeixement és un orgull i alhora una responsabilitat. La veritat és que no m'esperava gens aquest reconeixement. Sí que és veritat que, bueno, que va ser un orgull, no?, com ho va comunicar aquest dilluns. Al final és un reconeixement que em donen i que et dona aquesta responsabilitat de seguir demostrant realment el que puc donar. Pocs dies després de conèixer la seva designació com a millor waterpolista d'Europa del 2021, la rubinenca del Club Natació Terrassa, Bea Ortiz, no deixa de sorprendre's per aquest reconeixement. És la constància d'una jugadora inconformista que el 2020 ja va rebre el guardó a la millor jugadora de l'Europeu de Budapest. Aquest darrer premi l'ha guanyat amb més de la meitat dels vots, un 51,7% a molta distància de la també catalana Ani Espar, segona amb el 25%. Evidentment que els últims èxits amb la selecció espanyola ja ha tingut molt a veure. Amb el combinat estatal es va proclamar subcampiona olímpica a Tòquio, va ser integrant de l'equip ideal i segona màxima golejadora de la competició. Bea Ortiz, però, valora encara més que l'Alen l'hagi escollida sense haver guanyat l'any passat cap títol amb el seu club. Que es valorin jugadores de diferents clubs, com tu deies, no?, amb manca de títol, pues al final és una manera de valorar també el treball que es fa. Que sigui jo la sisena jugadora d'aconseguir aquest premi, jo crec que és una... És un, bueno, que es veu el treball que es fa, no?, a nivell de club com a nivell de selecció. La rubinenca succeeix en el palmarès la portera Laura Ester i demostra la bona salut que té el waterpolo català. És un guardó que premia l'aposta del Terrassa per potenciar el waterpolo femení, però toca completar-ho amb un títol. El que hem de saber és que som capaces de tot, el que hem de saber és que hem demostrat que som capaces de moltes coses, havent jugat ja competició europea. I bueno, ara tenim dintre d'una setmana i mitja la Copa de la Reina, que anirem per totes amb aquest partit contra el Mataró. Seria un gran premi, la veritat, ja fos aconseguir la Copa de la Reina. Als seus 26 anys, la jugadora del Terrassa no es posa sostre i vol que aquest premi sigui un mirall per les més petites de la casa. Que totes aquestes nenes que tenen ganes de jugar i tenen ganes d'aprendre a waterpolo, que no baixin els braços, que al final tenen un recorregut molt llarg i que es pot arribar a qualsevol cosa si elles ho volen. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha debutat amb derrota a la Pro League que es disputa a València. El combinat dirigit per Max Caldas, amb 6 terrassencs, ha caigut golejat per 1-6 davant Anglaterra. El gol dels espanyols ha estat obra de Nacho Rodríguez en el darrer minut. Per la selecció femenina ha perdut en el debut davant Països Baixos per 0-1. És la primera vegada que la selecció femenina participa en aquesta competició.
El Terrassa té diumenge un partit complicat a Sòria. S'enfronta al pitjor rival, un Numancia que va a l'alça i que s'ha reforçat en el mercat d'hivern. Serà a les 12 i es podrà seguir per la ràdio municipal. Partit de màxima exigència pel Terrassa aquest diumenge al Nuevo Estadio Los Pajaritos davant d'un Numancia que arriba en una dinàmica totalment oposada als de Jordi López. El quadre terrassista, 11è la classificació, arriba tocat anímicament de la sotregada que va significar l'empat del Brea en el darrer minut. En canvi, els sorians són tercers i encadenen 7 partits sense perdre. Jordi López espera un partit molt complicat davant d'un rival que ha incrementat la qualitat de la seva plantilla en el mercat d'hivern i que està molt més habituat a les condicions climatològiques que hi haurà al terreny de joc. Al final és un gran equip, com et dic, és un equip que té una plantilla extraordinària, que s'ha reforçat amb 5 jugadors de primer nivell de categoria superior en aquest mercat i, evidentment, aquesta capacitat individual que tenen en tots els jugadors amb els 11 i amb els 10 que tenen que no juguen, doncs, evidentment, és molt alta i l'exigència del partit serà molt, molt alta, molt gran. Haurem d'estar concentrats els 94-95 minuts que duri el partit, amb les condicions climatològiques que hi haurà allà, del fred, del camp congelat, l'àrea o la part que no li toca el sol, que estarà segurament congelada i condiciona el joc. El tècnic del Terrassa ha valorat positivament els nous reforços, però reconeix que la vessant econòmica ha condicionat els fitxatges frustrats. Aquesta dificultat que tenim fa que tinguem jugadors fets i marxin perquè venen altres equips amb més diners, i no ha sigut un, han sigut uns quants que ens ha passat això. I això per què passa? Doncs perquè no tens la capacitat que tenen els altres equips, i això és evident. Per això tenim aquesta dificultat afegida, i portar jugadors ens costa molt, però encara i així hem aconseguit reforçar aquesta plantilla en un mercat molt complicat. Per viatjar a Sòria, Jordi López no podrà comptar amb el sancionat Víctor Morales, intocable fins ara, ni amb Joel Priego, que no s'ha recuperat de les molèsties que arrossega. Leandro Carvajales Gómez, del Col·legi Asturià, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia. El Sant Cristòbal també juga diumenge i a les 12, però al municipal de Can Anglada contra el Sants. L'objectiu és mantenir-se a la part alta de la taula. Aquest partit també es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. El Sant Cristòbal té una bona oportunitat aquest diumenge per apropar-se al lideratge del grup 5è de la Tercera Federació, del qual només li separen 4 punts després del triomf de dimecres contra el Granollers. El quadre parroquial, quart a la classificació, rep a Can Anglada el Sants, un equip que lluita per la permanència i que es troba un punt per sobre dels jocs de descens. A més, en aquesta 22a jornada hi ha un duel directe entre el tercer, el Girona B, i el primer, l'Olot, que acabarà comprimint més la zona noble de la classificació. Malgrat el bon moment que viu l'equip, Oliver Vallabriga adverteix de les dificultats que es trobarà diumenge davant d'un rival molt combatiu, el qual va superar per la mínima en la primera volta. Yo creo que el partido del Sants son chicos más jóvenes, más eléctricos, de apretar más, de buscar más los espacios. Bueno, va a ser un partido que va a haber mucho más ritmo porque creo que ellos no se van a mantener atrás, nos van a apretar también y luego tienen jugadores jóvenes muy rápidos y muy dinámicos. Entonces, bueno, sí, yo creo que el partido del Sants va a ser con mucho más ritmo por su parte y naturalmente nos obligarán a que nosotros también tengamos que meter ese ritmo. Yo creo que no va a haber tanta posesión ni para nosotros ni para ellos y va a ser un partido mucho más de golpes, de correr, de contras. Per rebre el Sants, el tècnic parroquial mantindrà les bases de Ricky i Aaron. Josep Uller Lladó, del Col·legi de Tarragona, serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. L'associació de circ Tub d'Assaig 770 ha rebut la donació d'una grada retràctil que es pot plegar i desplegar en funció de les necessitats. D'aquesta manera, l'entitat amplia les seves possibilitats i projectes. L'associació de circ Tub d'Assaig 770 segueix creixent per dins i per fora, ampliant cada vegada més els seus equipaments. A part de l'espai de l'acondicionament terrassenc destinat a residències artístiques, l'entitat disposa també del seu complex habitual, ubicat al carrer de Sant Leopold. Ara, però, fa una permuta entre dues naus situades en aquest mateix indret. Abandona un dels espais que ocupava i estrena una nova sala polivalent
que servirà per obtenir encara més possibilitats. I aquest espai estarà bàsicament destinat a poder desdoblar l'escoleta de circ, la qual té molta demanda, hi ha molts nens, a part de cursos per joves i adults que hi ha, i al mateix temps aquesta sala d'aquí on estem ara, que estarà dividida en dos espais, podrem eixamplar-la tota i que sigui un únic espai on es puguin exhibir espectacles de circ. Sens dubte, però, la joia de la corona d'aquest nou equipament és l'adquisició d'una grada retràctil que permetrà fer espectacles en públic. D'aquesta manera, l'associació de circ podrà disposar del seu propi teatre, veient així com un vell somni es fa realitat. No ens en fem a la idea de com hem tingut tanta sort de poder tenir això, i ja que es pot plegar i ens permet que la sala pugui ser completament diàfana, i llavors quan l'obres mantenir un espai escènic d'un 10x10 més una grada on hi caben unes 120 persones és al·lucinant. La grada ha estat cedida de forma gratuïta per part d'una associació de circ de Barcelona. Disposa de 9 files equipades amb 14 butaques de fusta cadascuna. En cas necessari, tot aquest mobiliari queda completament recollit en un espai mínim, cosa que permetrà donar un segon ús a la sala. D'aquesta manera també es podrà convertir en un gran espai diàfan d'uns 200 metres quadrats, destinats a la formació i a la creació artística. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva companyia i la seva atenció. Que passin un bon cap de setmana i ens tornem a trobar dilluns.